aquest any aniversari també, 10 anys el del Club dels Tarragonins, teníem al principi a la Nineta i l'Ivori, ho he dit bé això? Sí, els dos protagonistes principals d'aquest club. I donem la benvinguda a la Marina Borràs i al Miguel Rueda, responsables d'aquest Club dels Tarragonins, que com dèiem també està d'efemèride, està de festa grossa enguany, i festa grossa aquest dissabte per celebrar aquests 10 anys d'història d'aquest club. Què ens teniu preparats? Doncs esperem que una supergran festa. Tenim un concert que rigui per xics, prèviament la Nineta i l'Ivori faran el desenllaç d'aquesta gran història que estem fent. T'afegeixi 5 cèntims. Sí, és que posem en context a tothom. Exacte. La Nineta i l'Ivori han convidat a tots els nens i nenes de Tarragona al gran esdeveniment i resulta que el Wanda, per culpa d'alguna malifeta de la seva cosina, doncs no li ha arribat la invitació, s'ha enfadat i els hi ha robat la música. De moment no sabem què passarà amb el concert perquè necessitem que els nens i nenes de Tarragona ens ajudin a buscar les notes musicals que ha escampat el Wanda per tota Tarragona. Ho podrem aconseguir o no, això, Miguel? Bueno, aquesta és la idea. De moment les notes estan repartides per tota Tarragona, els nens i nenes ens han d'ajudar i esperem que dissabte pues, tothom amb la seva nota torni la música i podem engegar aquesta gran festa i aquest gran concert. Que tothom prengui nota perquè això serà dissabte a les 11 del migdia a la plaça de la Font de Tarragona. I com dèieu, ningú s'ho pot perdre. Ha d'estar tothom allà. Club dels Tarragonins, 10 anys d'història, una mica com neix tot plegat? Bueno, pues el Club dels Tarragonins va néixer l'any 2008 amb una iniciativa pública de part de l'Ajuntament i bueno, aquests 10 anys hem treballat amb la infància, amb els nens i nenes de Tarragona, portant un munt d'activitats, de beneficis pels socis, som més de 14.000 durant aquests 10 anys i bueno, esperem que aquesta feina continuï els pròxims 10 o 20, ja ho veurem. Sí, perquè en quin moment es troba, no? Mireia, l'entitat, són 10 anys d'història, també és un bon moment per posar la mirada enrere i de dir com hem evolucionat, ho comentava el Miguel, més de 14.000 socis, de seguida es diu, però deu costar també arribar a assolir aquesta xifra. Sí, abarquem del 0 als 12 anys, el que és com fins la primària, fins que passen a l'ESO, i doncs anem fent petites coses, ens anem adaptant més al dia a dia, per exemple, fem xerrades per les famílies, i a dia d'avui toques més les xarxes socials, l'addicció a les pantalles, i vas canviant una mica, te vas adaptant a la infància que ens trobem al dia d'avui, que va evolucionant també. Perquè, ara ho dèiem, aquesta gran festa per celebrar també aquests 10 anys, però també teniu una exposició que una mica el que vol fer és això que dèiem ara, posar la vista enrere en aquests 10 anys. Es pot visitar al hall del Teatre Tarragona, si no m'equivoco? Què hi podem veure allà? Bueno, pues és una petita exposició commemorativa d'aquests 10 anys on podem trobar pues, un recull de totes les activitats que hem fet, fotografies, tenim un espai dedicat al Parc de Nadal, que és l'activitat principal del club des de fa uns anys, i també hi ha un espai pel Teclat Màgic, que és un grup de ball que tenien al Club dels Tarragonins als seus inicis i que bueno, potser tenim alguna sorpresa preparada amb ells, no podem dir res no més. No, es pot desvetllar alguna cosa. Llàstima. I bueno, una mica de fer una ullada aquests 10 anys a la feina del club i ficar en valor la seva feina també. Perquè quina és la importància no, de que una ciutat com Tarragona tingui un club infantil, per dir-ho d'aquesta manera, que abarca fins als 12 anys preadolescència i que englobi no, tot aquest sector de la ciutat que moltes vegades a vegades no es té tant en compte o se'l pot tenir no, més descuidat. Clar, jo crec que des de l'Ajuntament van treure una bona iniciativa que és donar importància a gran part de la població com són els infants. Llavors, des del club intentem que tot sigui al gust que ells volen i tot fet a la seva mida, doncs els que ells prefereixin, el Parc de Nadal que és doncs, el seu espai, els seus 10 dies, tot fet per ells i elles, i llavors intentem que a poc a poc tot sigui bueno, igual com tens l'espai Kese, que és per adolescents, doncs tindrà també l'espai d'infantil. Un pal de paller que l'heu anat anomenant, que és aquest Parc de Nadal, de fet no, l'exposició que commemora aquest desè aniversari també en fa moltes referències, l'activitat més important que organitza el club, però una mica cap on ha d'anar no, aquest club? Ara ho deia el Miguel, de seguir 5, 10, 20, 30, els que siguin anys més, però això com s'aconsegueix i com es fa? Bueno, la idea que tenim ara nosaltres és seguir adaptant-nos a la infància d'avui en dia, com ha dit la Marina, adaptar a les seves idees, els seus gustos i bueno, mirar una mica cap a aquesta direcció, intentar que sentin a gust amb el club, que puguin ser socis i bueno, disfrutar tots junts de Tarragona i de les seves avantatges. Perquè com veieu els nens, els infants de Tarragona? Els veieu engrescats? Com els definiríeu? És complicat. És complicada aquesta pregunta perquè clar, a més, no, hi ha molt tipus de nens, cadascú pots, però més o menys com els definiríem els infants de Tarragona? Jo crec que són molt més
tenen moltes més inquietuds que potser els que podíem tenir nosaltres quan érem més petits i petites. Són més avispats, són més adults, potser. Sí, ja els costa conformar-se les coses. Sí. Si prepares alguna cosa i sempre volen més, estan disposats a fer coses i això ens agrada i ens motiva els dos. També ens dona més marge per treballar més cosetes, no? No centrar-te només, per exemple, els de més de 8 anys ja els agraden les altres coses, més d'adolescents, i llavors pots jugar també amb aquesta edat, amb aquesta franja de 8 a 12, està bé. Perquè algú, no?, que ens estigui veient des de casa, a banda d'aquest parc de Nadal, què més ofereix el Club dels Tarraconins? Bueno, nosaltres principalment col·laborem amb diverses entitats al llarg de l'any i bueno, a l'abril o al maig fem Tarraconins Saludables amb el Departament de Salut, que és una caminata que organitzem cada any. Després, per Sant Jordi, també muntem una parada a la Rambla on oferim manualitats. El dissabte passat vam estar al Banc de Sant, també oferim manualitats i un pintacares pels més petits. I bueno, anem fent col·laboracions al llarg de l'any. I Tarraconins també per l'estiu, una col·laboració amb Amatxa sobre un teatre infantil. I bueno, anem fent cosetes que esperem que agradin i que creiem que agrada. I la línia continua és aquesta, per exemple, ara fareu, no, un gran acte aquest dissabte amb aquest concert per commemorar aquests 10 anys, però us agradaria establir més enllà d'aquest desè aniversari un acte central amb un dia concret, no? Per exemple, coincidint amb les festes de Santa Tecla com estem ara als altres anys? Sí, de fet ens agradaria que aquest concert, bueno, ara nosaltres l'encetem com els 10 anys, però ens agradaria que sempre fos com el concert infantil que ofereix el Club dels Tarragonins per tota la infantesa de Tarragona, i que fos el concert per famílies que crec que feia anys ja hi era i es va perdre no sé per quin motiu, i doncs que millor que el grup el pugui recuperar. La importància, no?, d'anar potenciant, sí que els més petits també tenen molta Santa Tecla per viure, però d'anar potenciant el que tu comentaves amb les famílies, perquè a vegades, no?, ho volem separar una mica, és a dir, treballem només amb els nens però no ho fem conjuntament amb les famílies, i això també és important. Sí, totalment. Nosaltres, de fet, tenim l'activitat que ha dit abans la Marina, el pati de mares i pares, que el que fem són xerrades de caire familiar. Més que adreçades als nens, treballem també amb les famílies i creiem que és un punt molt important a treballar. De fet, al Parc de Nadal el que busquem sempre és tot més un recull d'activitats familiars que no pas una guarderia, de deixo el nen o la nena allí i me'n vaig, sinó fer coses en família, que al cap i a la fi és el que busca el club, l'òrgan familiar. I les famílies que ens estan veient també, com ho han de fer si diuen, ostres, em vull engrescar els meus fills al Club dels Tarraconins, com ho hem de fer això per apuntar-nos-hi? Bueno, pues, de fet tenim dues modalitats. La primera és només fer-se soci del club, que és gratuït, i han d'anar a l'Oficina Municipal d'Atenció al Client, a l'OMAC de Tarragona, han d'omplir una butlleta, és molt fàcil. I després la segona modalitat que tenim és juntament amb la targeta de l'autobús, de l'AMT, del transport municipal, que si, bueno, si ets del club i estàs empadronat a la ciutat, pues, tens el transport gratuït per l'infant. I bueno, han d'anar a l'OMAC també i després a l'AMT. Engrescar tothom, suposo, a incrementar aquesta xifra de socis. Ja anem parlant que sou més de 14.000 tarraconines i tarraconins. No sé si us fixeu alguna xifra en els propers anys per aconseguir. No, la veritat és que esperem que tots els ingenieres que formen part del Tarragona, barris, tot el que engloba l'Ajuntament de Tarragona, tinguin l'oportunitat i puguin ser partícips d'aquest gran projecte. Doncs animar a tothom, les famílies, a anar començant. Però com dèiem, acte central aquest dissabte a partir de les 11 del migdia a la plaça de la Font de Tarragona, amb un grup molt familiar i molt animat, el Reggae per Xics. Com el definiríeu per tothom, d'aquelles persones que no l'hagi pogut veure mai en directe? Perquè a Tarragona, al Camp de Tarragona, han actuat bastant, però com el definiríeu vosaltres? Doncs jo crec que és un grup superguai, perquè canta totes les cançons populars i tradicionals de tota la vida amb un caire més reggae, més rotllo diferent, que no el trobes en un altre grup. Sí, Miguel, estem d'acord? Correcte. Per tant, l'animació, Miguel, Miren, no hi faltarà. Sí, està assegurada. Vosaltres hi sereu, no? I tant. Doncs ajudarem també a la... No me'n recordo ara del nom. Nineta. A la Nineta i a l'Ivori a aconseguir el seu objectiu i a veure si sona aquesta música, que de ben segur que farem molta animació a la plaça de la Font. Esperem que sí. Mireia, Miquel, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest especial de Santa Tecla. Gràcies.